partit anterior. Pot dir que el València ha tornat a ser l'equip seriós en defensa de altres campanyes, però en l'aspecte negatiu hi ha que destacar la seva inoperància en atac. Principi del partit i primera oportunitat per al Burgos. El llançament és de Juric a les mans d'8 Torres. Esta és la repetició. Villena, que li ha passat la pilota a Juric i guanya l'acció a Giner, i xuta parant el porter del València sense dificultat. La primera targeta groga del partit ha sigut per a Camarasa, després d'esta entrada a un home molt conegut, Llúcar, exjugador del Castelló. I les primeres aproximacions del València en atac, molt més perillós en la primera part, l'internada de Lugo Pérez, remata Cuixart i la bona parada del Duayen, que després en el llançament estarà a punt de regalar-li el baló al davanter del València. La jugada ha acabat fora de banda. La repetició de la internada de Penez i el remat d'Enric Cuixart. De nou el València a l'atac. Camarasa deixa el baló cap a Lugo Pérez i la falta de Villena, el seu marcador. Lugo Pérez serà l'encarregat de fer el llançament per dalt del travesser. La repetició, el llançament del jugador búlgar del València. De nou jugada a baló parat, en este cas a favor del Burgos. Falta l'altre Celi i el remat de Peña, també per dalt del travesser. La repetició, Celi i Peña protagonistes en esta acció. Atenció a esta jugada, cauran Boro i Barbari. L'àrbitre no ha assenyalat res. Més protestat serà Alfonso Álvarez, l'àrbitre del partit, en la jugada posterior. Ara cau Peña davant àrea. Molt habilidós el jugador del Burgos i l'entrada d'àrees clarament fora de l'àrea, encara que el públic ha demanat pena. Una prova del domini embolicat que en alguns moments ha exposat el València en este llançament de Carlos Arroyo, que ha acabat en córner. Arroyo serà l'encarregat de traure el córner. Cuixart, que més que rematar, ha rebutjat la pilota. Arroyo ha sigut l'encarregat de dirigir el joc del València en el partit d'avui. En esta oportunitat li pica un bon baló a Cuixart i no pot arribar després de la bona eixida del Duayen. Atenció a esta jugada, pot ser la més protestada del partit. Hi ha una clara falta de Giner a Juric, però Peña acaba introduint el baló dins la porta del València. El públic ha recriminat a Alfonso Álvarez la mala aplicació de la llei de l'avantatge. Juric trau la falta contra la barrera. L'àrbitre ara sí mana que s'ha de repetir el llançament. El mateix Juric el farà per dalt del travesser. Esta és l'acció. Cuixart perdrà i després recuperarà una pilota davant ell. La jugada acaba amb un llançament de Carlos Arroyo desviat. Estava forçat el jugador del València pels homes de la defensa del Burgos. Jugada ara de l'equip de casa i llançament a càrrec d'ell, un dels homes més destacats en l'equip burgalès. La repetició del xut d'Edu fora de la porteria d'8 Torres. Última acció de la primera part, la falta de Villena a Lugo Pérez, targeta groga per al jugador del Burgos. Ocho Torena, que ara li entregarà el baló a l'àrbitre del partit, l'andalús Alfonso Álvarez, perquè era el final dels primers 45 minuts, una primera part que ha acabat com començava l'encontre i també amb el resultat definitiu, 0-0 en el marcador. Imatges ja del
segon temps que comença amb esta falta d'Arroyo a Ayuso. El llançament, Peña intentarà sorprendre a Ocho Torena, sense èxit. Esta és l'acció. El xut de Peña fora per poc. Domini del Burgos en els primers instants del segon temps. L'escapada ara és de Juric. Aconseguirà centrar i el valor passeja per l'àrea del València. Ha rebutjat Camarasa. Més oportunitats per al Burgos, que a punt ha estat de marcar en esta acció. Celi ha centrat, xut de Barbaric i Juric i no ha arribat, per molt poc. La bona combinació ara en el València. Cuixart, Eloi, Quique, i si no arriba en esta oportunitat és el búlgar Lugo Pérez. L'acció ara d'un altre home conegut per aquestes terres, Alejandro, el jugador del Castelló, i ha centrat a les mans d'Ocho Torena. Es trau una falta i el llançament d'Edu a la mitja volta també fluix a les mans del porter del València. Atenció a aquesta jugada perquè també s'ha demanat pena. Haurà Peña en l'àrea després d'una entrada d'Edu. Alfonso Álvarez no ha assenyalat res. El públic protestant i la repetició de la jugada. Les protestes venen ara de part valencianista. Atenció a aquesta jugada perquè dona la impressió que el valor toca en les mans de Celi. Aquí tenen la repetició. El València, que també ho ha intentat en este segon temps, encara que amb molt poc encert. En esta volea d'Eloi que se'n va molt desviada. I de nou jugada polèmica. Ara les mans claríssimes són de Rivera. L'àrbitre no ha estimat voluntarietat. El centre d'Eloi i les mans de Rivera una volta més. L'última targeta del partit serà per Anand. Edu aconsegueix forçar el córner i les protestes del jugador del València significaran l'última targeta groga de l'encontre. Este és el moment en què Alfonso Álvarez amonesta Nando i el València, que estarà a punt de marcar en l'últim minut del partit. Faren atenció al contraatac d'Enric Cuixart, que xuta duríssim però fora. Era l'última opció d'atac per al València en tot el partit. Aquí tenen la repetició, el llançament de Cuixart. Final de l'encontre a El Plantío, Burgos 0, València 0, i el València, que en dos eixides s'ha deixat ja